Altra xerrada és de caire ben diferent, versa sobre el barri de Bellvitge. I és que potser no sabeu que Bellvitge és el barri de l'àrea metropolitana més citat a la literatura. Tot plegat ens ho explicarà el bibliotecari de la Biblioteca de la Bòbila, en Carles Ferrer, i ho farà, però, a la Biblioteca de Bellvitge aquest dimarts.